Fins aquí el nostre vídeo de com fem les reines amb el copular-be i els passos que hem de seguir. Ara breument ho farem tot així ràpid i un resum. Primer de tot, nosaltres fem en un dia els primers nuclis, que ho vam fer el dia 4, on fem nuclis com si fossin nuclis secs i els deixem 2 dies, unes 48 hores. El dia 6, el dia que agafem les larves i les fiquem a les nostres cúpules. Ja han passat 48 hores, elles se senten huérfanes i aprofitem la xalea real d'elles per ficar-les a les nostres. Llavors, a cap de 3 dies, fem la comprovació de que ha funcionat i de les possibles reines que tindrem. En aquest cas, a nosaltres ens ha set més d'un 60%. Llavors, per fer els nuclis, podem saltar fins al dia 13. Perquè les reines ens neixeran el dia 17 o el dia 16. També es podria fer el dia 14. En aquest cas no ho vam poder fer el 14 perquè tindríem una altra feina a fer, però també hauria pogut ser el dia 14, perquè al cap de 24-48 hores les caixes estan huérfanes i ja empiecen a treballar les seves reines, però nosaltres les introduïm. I el dia 16, el dia d'avui, que hem introduït les reines. D'aquesta manera hem d'anar 5 vegades a l'apiari. Si fem nuclis secs no hi hem d'anar tant. Però d'una reina que vulguem treure, d'una gent que vulguem treure reines, no en podem treure tantes. Una vegada hagin introduït la reina, no caldrà que ens ho mirem més fins a cap de 6 setmanes del dia 6. Això vol dir que el 27 seran 4 setmanes, 4, 5, 6. Fins al dia 10, ho podem comptar fins al dia 17, que serien 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fins la setmana a partir del 17 d'abril ja no cal que mirem les caixes. Llavors mirarem les caixes per si ha tingut l'èxit, si ja la reina ja té posta o no té posta. Mireu abans transpirix, que toquem la reina i així. Per què diríem el 17? Pot ser abans? Sí, però el dia 17 ja teòricament hauríem de veure cria tapada. I llavors serà més fàcil de trobar la reina per si la volem marcar i asseguraràs que totes les caixes ja estan en posta. Perquè si empecem abans, hi ha algunes que empecen abans, algunes que empecen després. Fins aquí finalitzem el vídeo. Endavant i fins a la pròxima.